Hi ha cases que tenen l'essència dels seus propietaris. Avui venim a conèixer la casa de les papaones. Anem a veure qui viu aquí. Bones. Hola. Hola, Sílvia. Com va? Que podem passar? Clar que sí, un moment. Bones, Anne. Sílvia, com va? Escolta, explica'm. Molt, explica'm. Què és això de la casa de les papaones? Bueno, és que meva i me representa totalment. Fins i tot els colors. Sí, els meus colors preferits són lila i turquesa. I es nota 100%. I les flors m'encanten. Escolta, podem passar? Clar que sí. Passa. Passau, passau i veurem el pis. Anne, on som ara? Bueno, esta es la sala de estar, que ahora tengo aquí mucha cerámica que ahora hago. Veim molt de quadros, moltes coses de ti. Me dedico a pintar i a fer cerámica. En invierno aquí es un rincón molt especial porque tenemos la chimenea encendida aquí y velas, incienso. Un lloc per estar relaxada. Sí, com els arcos. És com una casa cueva. I passant per aquí hi veiem el racó. Este és un rincón de família. Estos són mi família, mis hijos y sus parejas. Y mis hijos cuando eran pequeños. Y todo este son cosas de Inglaterra cuando yo estaba viviendo allí. And Sylvia, aquí tengo cosas especiales en este rincón. Y aquí hay notas que gente me deja. Por ejemplo, una nota aquí que dice, this is a beautiful house. Y a veces una planta, una cosa, un detalle. Este es el comedor. Aquí tenemos un pozo, yo saco el agua para mis flores, mis muchas flores. Y allí detrás me siento cuando hace tanto calor para leer, porque es muy... Està molt bé aquí, bienestar. I aquí supos que allà on fas els grans sopars i dinar. Sí, està molt bé. Ara passant per la cuina, que és un lloc molt lluminós, i arribem a la cova. Anne, estem entrant en el teu refugi, o no? Sí, és la cova famosa. És el refugi meu, i per la noche és molt bonita, amb veles. Un copa de vi. Veiem poemes, veiem també els teus. Aquí hi ha un verso que jo he escrit que habla sobre el viatge de la vida. I quan pugem en el primer pis, que ens trobam, Anne? Aquí en la primera planta tenim el baño, color lila i turquesa, que me gusta mucho. I després aquí, mi habitación. El teu niu. Sí, esta es mi habitación con... Mis cuadros preferidos que tengo aquí para mí, este del viaje de la vida, otro ahí de amar otra vez. Allí que dice Peace and Love, and 2002. Este es cuando compré la casa, hace 15 años. Llevo 20 aquí, pero hace 15 compré esta casa. Y ahora, Silvia, aquí dalt, tenemos la terraza. Més flors i molt de llum. I aquí és l'estudi meu. Supos que és el teu lloc on t'inspires i on surten aquests i explosionen aquests colors, o no? Sí, passo mucho tiempo aquí arriba. Ahora mismo estoy preparando una exposición para septiembre y la exposición es 20 anys a Menorca. Sí, la meva Menorca. La teva roqueta. I veiem per aquí que explosiona Menorca per tot. Amb aquesta barrera, amb aquestes plantes, tot recorda Menorca, o no? Sí, sí, sí. Tot és Menorca, jo sent menorquina. Anne, moltíssimes gràcies per haver-nos obert les portes d'aquesta casa tan especial. Que vagi molt bé, Polida. Gràcies. Adéu.